Tant de bo pogués tornar enrere i fer les coses millor, dir-te tot el que sentia, encara que tu encara així t'haguessis anat. Tant de bo hagués pogut besar-te, perquè l'enveja no hi fos present, perquè altres han pogut tenir el que jo desitjava pel meu ésser. Tant de bo jo hagués estat alguna cosa més i tu haguessis estimat el meu palpitar. No suporto pensar que altres han tingut allò que jo desitjava a cada moment. Tant de bo tot fos més fàcil. M'agradaria tornar al que teníem abans, jugar, riure, parlar i divertir-nos, sense ningú que et pressioni ni fiqui merda pel camí. Sé que també tenies sentiments, però te'ls guardes per voler tenir un camí, una vida que caminar amb algú. Però per què jo no puc entrar als teus plans? Trobo a faltar molts d'aquells moments. Em dol que no estiguis al meu cercle d'amics, encara que potser això seria pitjor, perquè hauria d'escoltar com parles d'amor sense ser jo l'afortunada. Em dol molt dins de l'ànima. Desitjaria que només fóssim boira i que poguéssim abraçar-nos sota la lluna, que ens fonguéssim al mar com a escuma i ens perdéssim a molta distància.